és evident que quan fa 20 anys es va fer aquest repte tan important de crear la Fundació Privada d'Investigació en Oncologia a dins d'un hospital, un hospital general com Vall d'Hebron, doncs segurament les persones que van prendre aquesta decisió hi havia un risc important, però van pensar que seria una decisió, la seva hipòtesi, entenc jo, que donaria un impuls molt important a tot el que és la recerca sobre el tractament, al principi, sobre el tractament amb els malalts d'oncologia en població adulta, i el que sí que podem dir és que han passat 20 anys i aquella decisió ara ja podem dir que va ser un èxit. És a dir, el fet de que on estan els pacients, que és un hospital general com el nostre, un hospital que és un hospital líder amb professionals, equips d'expertesa clínica molt coneguts i reconeguts, doncs que puguin fer la recerca dins d'un recinte, en el mateix recinte hospitalari, i conformar un campus hospitalari, ha demostrat, perquè ara ja podem dir, després de 20 anys, que va ser una decisió encertada i que ha estat un èxit. Jo porto 6 anys i uns mesos, per tant, sí que podríem dir que us puc parlar d'aquests darrers anys, que ja és un període suficient, però és evident que jo ja coneixia el bio abans d'arribar aquí a Vall d'Hebron. La meva impressió és que durant els primers anys es va centrar molt, com és lògic, amb el focus amb els nous tractaments, amb la recerca clínica, amb una important col·laboració amb les empreses farmacèutiques per portar aquí els assajos més innovadors, i que al llarg dels anys cada vegada s'han anat fent més innovació en fases més precoces, en fase 1 dels assajos clínics. Això és més dels darrers anys, que jo això sí que ho he viscut. També aquesta part, no només amb el tractament, sinó que veig que també la recerca en càncer ha anat ampliant, podríem dir, l'objectiu cap a també el diagnòstic i la prevenció. Per tant, ha evolucionat amb un enfoc més, podríem dir, més global, més holístic de tota la malaltia del càncer. No només amb el tractament, que és el més important, però també la part diagnòstica, que aquí inclou hi ha molts temes de laboratori, de medicina personalitzada i també amb les mesures de prevenció. Avui en dia, un hospital, per ser capdavanter i per ser excel·lent, l'excel·lència l'aconsegueixes amb una suma d'equips. Al final jo sempre dic que un campus hospitalari com el nostre, com Vall d'Hebron, és una comunitat de coneixement. El que és una comunitat de coneixement. Hi ha una potència i una potencialitat de coneixement en els equips espectacular. I això fa que tu pràcticament puguis fer front a tots els reptes, a totes les necessitats dels pacients. El que és molt important és que tothom, és igual que sigui un clínic, que sigui més un investigador o qualsevol altre professional o que es dediqui més a la innovació, és molt important que tothom tingui clar que el centre és el pacient. Des de l'hospital és molt fàcil perquè estem plens de pacients i per tant la nostra feina és evident que ja estàs, els pacients venen a urgències, els veiem als hospitals de dia, les consultes externes, ingressen, els operem, després tal, és a dir, que ja forma part de la nostra etapa. Però també aquells professionals, aquells equips que treballen més a la fundació i no estan de presència tant a l'hospital, també han de tenir molt clar que estan treballant pel pacient. I jo crec que això cada vegada és més evident. Això és el que diem la investigació translacional, que per la gent que no està tan acostumada no saps què molt bé vol dir, però en el fons el que vol dir és que tots, des del nostre lloc de treball, és igual que siguis el director de l'hospital, que siguis un clínic que està fent una consulta externa, o que siguis un investigador que està en el seu laboratori, o un investigador clínic que està fent un assaig clínic,
hem de tenir clar que tots estem treballant pel pacient. El bio té els mateixos reptes, no pot tenir uns reptes diferents de l'hospital perquè, en el fons, tots hem d'entendre que estem en un campus hospitalari, no? Un campus d'excel·lència, i per mantenir aquesta excel·lència que tenim ja en aquests moments, però s'ha de seguir avançant, no? Per donar aquesta màxima qualitat com dèiem, amb la prevenció, amb el diagnòstic, amb el tractament, amb els malalts en càncer, que avui és el que ens estem centrant, doncs és necessari mantenir aquesta estreta col·laboració, que encara ha d'anar més. Aquesta estreta col·laboració entre tots els actors, no? Aquí també incluïm el VIR, l'altre institut de recerca de l'hospital, i entre ells també, és a dir, des de l'hospital també fomentem que els dos instituts de recerca, que ja ho és i cada vegada més, i això també ha anat millorant amb els anys, no? Formen part, per exemple, de l'Institut Acreditat de l'Institut d'Investigació Sanitària del Carlos III, és la combinació de la recerca que es fa a l'hospital. La recerca que es fa a l'hospital està gestionada i liderada pels dos instituts, un més monogràfic de càncer i l'altre més general, no? De les especialitats. Això és una combinació excel·lent, és una potencialitat impressionant que podem tenir els pròxims anys. Els pròxims anys, que ja és actual, ens afrontem al repte de la innovació amb tot el tema de la medicina personalitzada, de la cirurgia personalitzada també. Per tant, aquí estem parlant d'innovació en temes també d'estratègia de dades, de laboratori, d'unitats de 3D, és a dir, de bessons digitals, és a dir, que aquí tenim, que ja estem liderant aquest camp, però tota seguretat, això i coses que encara no sabem, no? Que poden passar i que poden venir, però Vall d'Hebron ha d'estar, com ha estat sempre, capdavanter. I perquè això es mantingui així, hem de mantenir aquest nivell d'expertesa dels nostres professionals, uns amb una vessant més clínica, altres amb una vessant més investigadora, altres amb una vessant més de formació, d'educació, de training, però al final jo sempre dic que tu l'excel·lència l'aconsegueixes amb equips molt diversos. En aquests moments estem enfrascats i ocupats amb tota la planificació que ja està en marxa del que queda del nou Vall d'Hebron, i dintre del que són les reformes del campus, evidentment també hi ha el creixement de l'edifici, d'un nou edifici que ja està molt avançat, del bio, de la Fundació d'Investigació, que això ens permetrà també a tots els equips, dels diferents equips de recerca, la gent que fa més també tasques més de laboratori o tasques també molt importants de dades, perquè avui en dia, quan pensem en investigació, sempre veiem els laboratoris, les pollates i tal, que és veritat, però també cada vegada hi ha molta tasca de tractament de dades, i que es necessiten també espais, que podríem dir administratius, però administratius no un concepte, no una connotació negativa, sinó vol dir de feina de recollir les dades, de tractar-les, per tenir i aplicar tècniques també d'algoritmes d'intel·ligència artificial, i tot això necessita espais. Això necessita espais que, si tu combines aquests espais més nous amb els espais més clàssics del que és la part més humida del laboratori, doncs necessites més espais. I jo crec que aquí el bio serà també una oportunitat perquè també la gent estigui més confortable, més espais, més possibilitats de desenvolupar els seus projectes, i això també redundarà en benefici, com dèiem abans, amb el pacient, que és el que es tracta. Jo crec que els professionals que fan recerca a la Fundació del Bio tenen molt clar que treballen pels pacients, i crec que és un tret bastant diferencial del que és l'ànima de la Fundació.